Las Vegas, les 6:29 de la tarda. Si li fa por pujar, deixi'm passar, iaio. Em moro de ganes de veure quina velocitat agafa, això. A veure si t'agrada que t'empenyi, Brett. Què passa aquí? En Brett ha estat dolent. Se li haurà de donar una lliçó. Error al sistema, virus. Perill. Noies de Silicon Valley. Institut de Beverly Hills, les 10:35 del matí. Sam, Àlex, el tribunal no té altre remei que declarar-les culpables d'haver violat les normes d'indumentari. Però, Clover, senyoria, els talons que portem només són un centímetre més alts del que es permet. No ens pot perdonar? Bé, considerant les circumstàncies, suposo que per aquest cop ho podem deixar passar. Protesto! És injust, senyoria! Ah! Això és favoritisme! I estic d'acord. Ets massa indulgent per ser la jutge del tribunal de l'institut. La Mandy et substituirà. Gràcies, senyora Brooks. Li prometo que restabliré la dignitat d'aquest tribunal. I també en restabliré la integritat. Aquest tribunal les considera culpables de desacatament i les condemna a recollir les escombraries durant 3 setmanes. El cas següent! Que restablirà la integritat? És una llepaculs. Sí, qui es pensa que és, el Tribunal Suprem? Rex, això sí que és supremament fastigós. Hi ha d'haver alguna manera de recollir tot això més de pressa. Sí, amb això, mireu. No podria tenir un despatx normal? Ho sento, noies, però us necessitem urgentment. Fa 14 hores que un ordinador té un estudiant atrapat en unes muntanyes russes a Las Vegas. El noi es diu Brett Brinkley. I també hi ha hagut 2 atacs més molt semblants. A Itàlia, una cinta transportadora va atacar un turista i un ascensor informatitzat a l'Institut de Silicon Valley va deixar la directora del centre una mica marejada. Això demostra que anar per les escales és més sa. Primer anireu a Las Vegas. El material que tenim avui inclou una bossa esquer, un bot salvavides i un paracaigudes. No et posis aquest perfum. És nitrogen líquid. Congela l'acer i el fa trencadís com el vidre. Ostres, que guai! Compte, l'assecador llança calor de rajos infrarrojos. El radiocasset és un desintegrador ultrasònic i la càmera dispara rajos làser. No necessitarem cap rodet, oi que no? Las Vegas, les 5:30 de la tarda. Em sembla que en Brett ja s'ha divertit, però anem a buscar-lo. Compte! Ja ve, de pressa! Vinga, noi, ja és hora que deixis pujar algú altre. Recordeu-me que el pròxim cop que anem a un parc d'atraccions només pugi els cavallets. Gràcies. No ho entenc. Com és que la veu de l'ordinador sabia el teu nom? I jo què sé, jo jugo a l'equip de futbol americà. No estudio informàtica. Tinc cara d'estudiar, jo. Jugues a futbol? Sí, segur que els exàmens et van de conya. Sí, nena, i tant que sí. Agafo el primer set ciències que trobo i el convenço perquè m'ajudi. Des del punt de vista d'una set ciències, començo a entendre per què t'ataquen els ordinadors. Però per què dius els ordinadors? Parles com si n'hi hagués més d'un. Per si no te n'havies adonat, en aquest hotel s'hi celebra la mostra anual d'aparells informatitzats. Què fan? Per què se m'acosten d'aquesta manera? Brett, has estat molt dolent. El teu càstig encara no s'ha acabat. Molt bé, somriu. Ui! M'he equivocat de càmera. Més! En Brett ha estat dolent. Se li haurà de donar una lliçó. T'agrada tallar les coses, Mai hi ha una crisi energètica quan la necessites.
En Brett ha estat molt dolent. Molt bé, el següent! Ben fet, Àlex. Ja no en queda cap. Es veu que aquests ordinadors coneixien en Brett. L'hem de portar a un lloc segur. Avisaré la BUP perquè el vinguin a recollir. Nosaltres hem d'anar a Itàlia si no volem que li passi res més al professor de gimnàstica. Què? Tu també vols rebre, maquinota? Té! Itàlia, Capri, les 11:45 del matí. La víctima número 2, l'entrenador John Hassler, està refugiat a l'illa de Capri des que va atacar la cinta transportadora de maletes. Escolteu, jo no he estat mai a Las Vegas, no conec aquest tal Brett. I no vull anar enlloc. A la BUP hi estarà segur. Però els cotxes, els avions, els vaixells, avui tot funciona amb xips informàtics. Si els ordinadors em volen atrapar, com voleu que viatgi? Ei, d'això jo en dic baixa tecnologia. Aquest funicular va dirigit per cable. Aquí dins no hi ha cap ordinador. Sam, i els motors de l'estació tampoc funcionen amb cap ordinador? Em sembla que la resposta és no! Ha estat molt dolent, professor. Es mereix un càstig. El fre està encallat. No ens en sortirem! Encara podem frenar, només hem de sortir i arribar al fre d'emergència. No podrem! Ens morirem! Noies, passem al pla B. Ah, però tenim un pla B? Ara sí. Es diu... Salteu! Potser és una estupidesa preguntar això a un professor de gimnàstica, però té algun enemic? Tots els nois que he tingut algun cop a classe. I en recordo algun que fos un expert informàtic? L'any passat hi havia un paio molt estrany, el tenia sempre castigat. No recordo com es deia, se'n va anar a Silicon Valley. A l'Institut de Silicon Valley. La víctima número 3 n'és la directora, oi? Sí. Ell fa la vida impossible als alumnes d'un institut i en Brett ho fan un altre. Potser tots dos van fer la vida impossible a la mateixa persona, que ara és a Silicon Valley. Ha arribat l'hora de fer una visita a l'Institut de Silicon Valley i de passada deixarem el professor a la BUP. San Francisco, les 2:22 de la tarda. Cada cop que penso que en Jerry no ens pot trobar una manera més incòmoda de viatjar, se supera. Ostres! L'Institut de Silicon Valley fa que el nostre sembli tan del segle XX. Com passarem desapercebudes perquè no sospitin? Sense passar desapercebudes. Anem primer als vestidors de l'auditori. Ei, mireu tot això! Oh, bufa! Ho sento, però avui la senyora Vigan està malalta. Oh, vaja, potser ens pots ajudar, tu. Som les estudiants d'intercanvi. Jo em dic Samantha i soc anglesa. Jo em dic Alexandra, sóc russa. Ens volem matricular en aquest institut. Jo em dic Clover Patra, sóc egípcia. Hola, jo sóc l'Adam Lewis. Aquesta roba em sona. Heu fet alguna obra de teatre a l'institut? Niet, acabem d'arribar. Ho sento, perdona'ns, Effendi, però voldríem conèixer els altres estudiants nous de l'institut. Em pots ensenyar com es diu la base de dades dels alumnes nous? Esclar, teclejaré la contrasenya. No li digueu a la directora, Chat significa computador hegemònic d'anàlisi i defensa. L'he inventat jo. Pot accedir a qualsevol ordinador del món. He dedicat molt de temps al chat perquè sempre estem canviant de ciutat.
Com ja deu saber, és molt difícil fer amics quan ets nou en un institut. Sempre hi ha buscar-raons i fantasmes. Sí, esclar. Perdona, però ara estic ocupada. Adam! Ja et vaig avisar que no fessis servir el meu ordinador per baixar-te jocs. A partir d'ara no hi tindràs accés. Què? Però, senyora Vigan, no ho pot fer, això. Que no? Doncs mira, ara surt d'aquí. I vostès em poden explicar... Senyora Vigan, no hauria d'haver tornat. Corre un gran perill. Perill? Per què? Chad, no podré jugar mai més amb l'ordinador central de l'institut. No t'hi amoïnis, Adam. Ja he transferit instruccions a l'ordinador central. La Vera Vigan no ens molestarà mai més. Estan informatitzats els panys de les portes? Sí, i les finestres també. Per què ho pregunta? I els dispositius antiincendis? Ei, Chad, i ara què passa? Només és una brometa, Adam. Ja ho veuràs quan siguem a casa. Sam, m'he deixat la càmera làser als vestidors quan ens hem anat a canviar. Oh, no! I jo m'hi he deixat el radiocasset. Un moment, la bossa sí que la porta. Ha estat dolenta, Vera. L'he de castigar. Aquesta veu tan esgarrifosa li agrada molt castigar. Et preocupa una fotocopiadora? No, em preocupa la grapadora. Quanta estona podràs aguantar? No caldrà que aguanti gaire. D'aquí a un minut ens quedarem sense aire. Sam, dona'm la bossa. Agafeu-vos bé, anirem per aigües ràpides. Es troba bé? Me'n vaig a la sala de professors. Necessito desmaiar-me una estona. Aquest any hi ha 10 estudiants nous i un d'ells és l'Adam. Però una persona sola no es pot infiltrar tant sistemes informàtics. Jo diria que és humanament impossible. Exacte. Aquesta veu jo diria que no sembla humana. Potser el pirata informàtic no és humà. Jerry, tenim 10 sospitosos, però primer hauria d'investigar. Més tard, Sam. Algú s'acaba d'infiltrar dins del sistema informàtic d'una base de míssils a Guam. Ara mateix us vindrà a recollir una trucada. Base de míssils de Guam, les 4:12 de la tarda. La sergent Clover el relleva, senyor. El general el vol veure immediatament, senyor. Hem d'evitar el llançament d'aquests míssils. Enrere! Aquesta contrasenya l'he vist abans. Ho sento, noies. Aquesta vegada no interferireu en els meus plans. I ara, si em perdoneu, he d'eliminar uns quants instants. Se'ns acaba el temps! Ui, que t'he espatllat els plans. Sí! Molt intel·ligent, però l'únic que has aconseguit és guanyar unes quantes hores. M'infiltraré en una altra base militar i vosaltres no podreu sortir. On és el congelador instantani de metall? Tornem a Silicon Valley. L'única manera d'aturar tot això és trobar el pirata informàtic. La llista de sospitosos s'ha reduït a un. La contrasenya de l'Adam és el nom del seu invent, el xat. I ara què fas? Oh, estic consultant unes quantes bases de dades per investigar aquestes estudiants d'intercanvi. Et refereixes a la Samantha, l'Alexandra Em refereixo a la Sam, l'Àlex i la Clover de l'Institut de Beverly Hills. Mentideres! Chad, vull que modifiquis els seus expedients ara mateix perquè les enviïn a parvulari. Cap problema. Posa't el meu casc de realitat virtual i veuràs les nostres últimes brometes. Un moment.
Et vaig dir que els hi fessis bromes, però tu els hi has fet mal. El professor Hassler, a la senyora Vigan i en Brett. Sí, a tots els que ens han fet mal. Han estat dolents i es mereixien un càstig. I ara? Ara llançaràs míssils contra tots els instituts on he anat? Tu vas dir que els volies destruir perquè estaven plens de buscarraons i de fantasmes. Però ho vaig dir perquè estava enrabiat. Només els hi volia fer bromes, no els volia cap mal. No, això és cosa de tots dos. Necessitem la teva ment, la teva creativitat, el teu cos. Tens raó, Chad. Amb el teu poder, res no ens podrà aturar. Apuntant als instituts, preparats pel compte enrere. Silicon Valley, les 7:54 de la tarda. No l'agafa ningú. El contestador diu que el seu pare és fora. Creieu que em porta alguna de cap? L'Adam no, aquella cosa que va inventar. Tu mateixa ho has dit, aquest pirata és massa ràpid per ser humà. Es mou per internet, controla els altres ordinadors. Ja sé què passa. El Chad pensa per si mateix. Un ordinador diabòlic amb ment pròpia? Uf, és esgarrifós. Oh! Hem de desendollar el Chad ràpidament. Preparades? El Chad també deu protegir la casa. Entrem amb discreció. Activant la bossa esquer! Segona fase contra intrusos. Iniciant la defensa àrtica. Quina benvinguda! Més poc càlida! Aquesta deu ser l'habitació de l'Adam. Els compartiments dels míssils s'estan obrint, apuntant als objectius. Està a punt de llançar els míssils contra els instituts. 10 segons pel llançament. 9. Adam, ets aquí dins? 8. Aquestes noies han estat dolentes. Es mereixen un càstig. 7. Apuntant al cable! Ho sento, noies, però tenim un generador d'emergència. 6. Aquest electrodomèstic no és gens domèstic! Adam, ajuda'ns! Què? No et sento! Sí. Sí que em sents! Fes servir la teva força de voluntat. No pots permetre que el Chad guanyi, oi? Ei! 4. Què? Ara intentaràs trair-me, Adam? Molt bé. Dirigiré els míssils contra aquesta casa. I jo em transferiré a un altre ordinador, el Pentàgon. 2, 1, 0. Sí! Ara ja és massa tard. Adéu, sí. Adam, m'has provocat un curtcircuit. Marxem de pressa, tenim 10 segons. No em pots abandonar. T'ordeno que tornis aquí. Vine! Però què he fet? He creat un monstre i gairebé ens mata a tots. Tu no sabies el que estava fent. El que em feia por era que no reaccionessis a temps. Això et feia por? D'aquí unes quantes hores ens hem d'enfrontar amb la jutge. Ai. Institut de Beverly Hills, les 3:02 de la tarda. Molt bé. Això és desacatament al tribunal. Mandy, això no és desacatament. I
tant que sí. Les condemno a recollir les escombraries durant 6 setmanes. No, no ho faràs. No has aconseguit fer respectar les normes d'indumentària. Hauràs d'abandonar el tribunal. Sí? Doncs si ja no sóc jutge, exigeixo una nova feina. Mandy, t'has deixat un bric de llet?